Soc Marissa, soc d'ací de Montaverner, tinc 58 anys i em dedique a anar al bancal. Soc llauraora. Doncs un poquet com va començar el teu interès per la vida en el camp i l'agricultura? Pues jo teníem tenda, els meus pares tenien tenda, vaig estar 18 anys en la tenda i després, per casualitats de la vida, que jo vaig tindre a la meva filla, pues ja no vaig poder portar tenda i tot, anar al mercat i tot no vaig poder. Entonces vam tancar la tenda, mon pare tenia bancals i el meu home també. Entonces ja vam dedicar els tres a anar al bancal. I què consisteix la teva feina com a dona que vas al bancal? Pues mira, jo faig el que puc, com si fera un home, però bueno, d'això a mi costa un poc més, però bueno, faig feines d'home també. Entonces és un poquet costoset, però bueno, a mi m'agrada, disfrute de la meva feina i cada un feliç d'una manera. I què va ser el que et va motivar a voler dedicar-te a aquest món del camp? Pues mira, jo com en casa ho veia sempre, ho he vist en mon pare i després el meu home també anava al bancal, entonces m'agrada i m'ha motivat això, anar al bancal. I què és el que més t'agrada de la teva feina? La meva feina és, jo vaig i plante i dia a dia veig la planta conforme va creixent i vaig dir, pues ara li falta això, pues ara li falta allò, ara anem a desmuntar-ho, ara anem a lligar-ho i el filet. I ho veig, ho visc i ho disfrute i veig el valor sentimental que veig. Quan em menjo una tomaca dic, això és que està treballat. I què diries que ha sigut el més difícil de treballar en el camp? El més difícil, no ho sé, tot és feina pesada. És feina pesada per una dona. El que passa és que com m'agrada i disfrute, doncs, a veure, feina, tot el del camp és pesat. I quin missatge t'agradaria donar a aquelles dones que s'agrada el món de l'agricultura i del camp i que no sàpien si prendre la decisió de treballar en aquest món o no? Pues jo us diria això, que es facin l'ànimo, que siguin fortes i si els agrada, avant, perquè és una feina molt bonica. A mi m'agrada molt i jo la disfrute molt i es dona que s'animen, és una feina pesada, però a ningú li dona ningú res, n'hi ha que sacrificar-se només.